Bon dia, em dic Aurora Camacho Vicente, pertany al grup de l'assignatura Taller de Creació Verbal en Català i el meu treball va consistir en un anunci publicitari sobre la carrera com a mestre a la Universitat d'Alacant. El magisteri és una de les carreres més importants en l'actualitat, ja que els educadors són els que formen les ments del futur i els que deuen promoure les ferramentes de les que es vendran més endavant. L'educació infantil és fonamental en l'inici de la vida de l'ésser humà i amb el pas dels anys s'han detectat més tècniques per estimular als xiquets des dels seus primers dies, per a que puguen anar evolucionant les seues capacitats mentals, afectives, físiques i socials. La carrera de mestre d'educació infantil té que formar a les persones per a que puguen desenvolupar en distints contextos, sent capaços d'adaptar-se als canvis socials, culturals, científics, tecnològics i educatius, els quals són evidents en els últims temps. Així mateix, amb el programa de carrera es pretén que dominen distintes matèries, segons criteris analítics, reflexius, comprometuts i amb iniciativa i motivació. La titulació d'aquest magisteri s'emmarca en l'Espai Europeu d'Educació Superior i té una carrera de 240 crèdits dividits en 4 cursos sent una carrera de grau i d'aquests crèdits alguns corresponen a centres educatius. També volia incloure el canvi d'aquesta carrera degut al Plan Bologna. Les principals novetats en la carrera de magisteri afecten a la duració total dels estudis, als temps dedicats a les pràctiques i a la definició i distribució dels crèdits. S'equipara a les llicenciatures. El Pla Bologna elimina l'antiga distinció entre diplomatura i llicenciatura. La majoria de les carreres passen a ser graus, fora qual fora la seva categoria prèvia. Ara, totes es consideren estudis de primer cicle, sent el segon cicle els estudis de postgrau o màsters. 4 anys en compte de 3. Si moltes llicenciatures s'acurten, les diplomatures s'allarguen en un curs lectiu. A l'hora de la veritat, el temps dedicat a la teoria seria aproximadament el mateix, però augmentaran considerablement les hores de pràctiques. Nou sistema de crèdits. Cada crèdit de les antigues diplomatures en magisteri equivalia a 10 hores lectives. Els nous crèdits de l'Espai Europeu d'Ensenyança Superior equivalen a 25 hores, encara que en el càlcul no es contemplen únicament les lliçons magistrals, sinó també exercicis pràctics i les tutories, que guanyen pas en esta reforma. El títol de grau consta de 240 crèdits en total. L'objectiu d'aquest pla és unificar l'estàndard de qualitat de totes les universitats d'Europa. La idea és assegurar-se de que qualsevol mestre europeu tinga la mateixa preparació, ja siga espanyol, alemany o irlandès, ja que fins ara Espanya estava entre els països que més temps dedicava a formar als seus professors. Una vegada fet un resum del Pla Bologna, m'agradaria començar a parlar sobre la nova construcció de la Facultat d'Educació al nostre campus. La nova Facultat d'Educació de la Universitat d'Alacant és un recinte d'una superfície de més de 20.000 metres quadrats i compta amb 45 aules generals, que ha suposat una inversió de 19,5 milions d'euros. En el seu disseny s'ha tingut en compte la il·luminació natural a través de patis interiors i l'estalvi energètic amb panels solars. Així mateix està dotat d'una xarxa Wi-Fi per a la connexió a internet. Els estudis a impartir en l'edifici acullen les titulacions de grau de mestre en educació infantil i mestre en educació primària, així com els estudis de mestre en especialitat en educació física, infantil, musical, primària i llengua estrangera. A més, s'imparteix el màster universitari en professorat d'educació secundària i ensenyances artístiques, d'idiomes i esports. El nou immoble de la Facultat d'Educació és el més gran construït per la UA fins al moment. En total compta de 45 aules generals, aules específiques, tallers didàctics per a un total de 2.400 places, a més de 6 aules informàtiques amb una capacitat per a 300 places, una sala d'actes, sala polivalent d'usos múltiples, biblioteca per a 200 persones i cafeteria. Vols veure-la per dins? Sube la botella al aire. Shots, baby. Se armó la dura en esta. Enrique Iglesias. DY. Come on. You know I'm gonna get you. Yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go.
you. Yeah, we have a connection.